quan la indústria per motius logístics doncs, demana unes determinades mides, està induint a que els pagesos, els productes que li surten d'una mida que són més grossos o més petites, hagin de descartar-los. Qui és el responsable d'això, la indústria o el pagès? El que hem de fer és que aquells productes que ara es descarten, doncs que hi trobin la seva via per arribar al consumidor. Per la vida, per la llacera, per la...